cópula del carnet casa teva. Escolta, participa, aprèn. Benvinguts. A la ràdio mòbila del Josep Carner. Avui, 10 de novembre. Avui és l'aniversari de Mamaduc, de 5è. Moltes felicitats! Ahir vam fer els projectes de 6è, de 5è i de 4. I avui parlarem del projecte de mitjans. L'entrevista. Ha vingut alumnes de primer, segon i tercer. Bon dia, Anaïs. Com es diu vostre projecte? Estem fent el projecte de l'hort. Què heu fet? He plantat pastagades i d'aves. Gràcies. Quin és el vostre projecte, Juri? El nostre projecte és el de barri de la salut. Què heu descobert? Que això es diu Sant Mori perquè hi havia un nen que tenia una casa amb un pati de fiesta màgic. Que interessant. Explica'n vostre a la projecte de Marc. El nostre projecte va sobre el cinema i hem descobert com funciona el cinema i la nostra classe es diu Coco, és la pel·lícula que estem treballant. Moltes gràcies per venir. Fins aquí el programa d'avui. Ens veiem a proper dia aquí, a la ràdio mòbil del Josep Carner. Adéu!